com una cuina de matisos, doncs la pintura del francès és aquesta. Per la banda, pintor és dibuixant, és un dibuixant extraordinari. És, cada centímetre de l'arquitectura, cada racó està apurat, treballat, insistit fins a aquell límit que diu prou, però que no deixa de ser molt agradable apropar-s'hi i veure com i com arriba a treballar el dibuix en el primer terme. Bé, aquests temes, ciutats eternes, evidentment, no? Els artistes s'encarreguen de fer-les immortals i d'anar recordant-nos que són immortals, no? Un cop, ell també té la costum d'eliminar tota sensació de temps a dintre del quadre, és a dir, no hi ha persones, no hi ha res que denoti que passa, que és ahir o que es fa tan tard o que el temps avança. No, no hi és, s'atura, desapareixen les... Bàsicament la gent desapareix qualsevol element de moviment i queda la faltema, queda absolutament estàtic. Venècia és un dels seus temes, des que el coneixem, fa Venècia. No sé, suposo que deu ser... Per què Venècia, per començar? Perquè hi és. Venècia... És temporal, per tant, és com un imant. S'encarreguen d'anar-nos recordant que Venècia és Venècia. A més a més, a tots són temes que ens són familiars. No? Veus Venècia i l'hem vist tantes vegades en pel·lícules, hem pogut, els que hem tingut el privilegi de poder-la trepitjar, doncs hem descobert el que és Venècia i aquella sensació s'impregna en l'obra d'ell. No? Aquests colors justos, aquesta gamma ajustada d'alts i baixos, de freds calents, no hi ha estridència per enlloc. Ell crea aquestes atmosferes suaus dintre dels quadres que et fan agradable passejar-hi. Normalment solen ser dos, tres colors, no hi ha més gamma. No, per què no pures la gamma? T'interessa quedar-te en aquest punt o...? És que a vegades estem com saturats de color i m'agrada això, que hi és, el color hi és, però intenta matitzar-lo perquè això, perquè no sigui una cosa que es mengi tot l'altre, les sensacions. Llavors, matitzar tot el color trobo que t'arriba més. I una altra cosa, és pastel. No tenim cap més artista a la galeria que toqui el pastel, si no me'l recordo. El pastel és una... Hem tingut un artista que, a més a més, insisto per recordar-ho, s'ha mort fa 15 dies. Era l'Arquer Buigas, d'acord, el Pobre, i va morir. Ella era una persona que, bueno, l'únic que havíem tingut que tocava pastel. Més el pastel també no té... Veureu que no hi ha cap agressivitat de pinzellada, no hi ha cap gruix, no hi ha cap matèria que destorbi absolutament la vista per res. El pastel queda vellotat. Es genera una textura suau, una textura que no que a més et costa donar-li. Costa equilibrar la gamma de pastel perquè no corri, perquè no es passi, perquè no... Totes les tècniques són... Però el pastel és cera, no? Explica'ns què és el pastel. Parles de... No sé explicar la composició, però és, no, és sec, no, és, sí, no té greix, no té sec. I llavors és això, fa aquesta atmosfera, pots crear atmosferes que amb altres tècniques doncs, és més difícil o impossible. Després també el que és maco és veure com elimina els colors, els molt clars o els molt foscos. És a dir, evita entrar amb els blancs, per exemple, no n'hi ha. Els seus blancs no són blancs, són colors molt clars, però evites el blanc també. I evites a la vegada el negre. Estic descobrint coses que no... Algú li havia de dir. Porto un bloc per anar comptant. En tot cas, el que sí és cert és que l'obra convida tranquil·lament a fer una passejada, ens obre aquests racons màgics d'aquestes ciutats, ha fet algun tema de Roma, ha fet algun tema de Venècia, ha fet algun tema de Barcelona, tenim uns clàssics de París, aquests racons d'aquestes botigues, d'aquests cafès, aturats en el temps, com deia, i és, insisteixo, és aquella pintura que de tant en tant ve molt, molt de gust, no? És un bàlsam per l'estètica, per la vista, per apropar-t'hi, per allunyar-t'hi, per descobrir aquest centímetre que dèiem quadrat d'un dibuix extraordinari,
I evidentment agradable, agradable per sobre de tot. Darrere, un gran ofici. Un home primer dibuixant, com hem dit, extraordinari dibuixant, extraordinari colorista, aquesta gamma ajustada que dèiem de dos, tres colors acabar la peça amb aquesta atmosfera sense estridències, evitar les puntes de color en tot moment com a recurs estètic i fa que quan et mires un quadre amb molt poca estona estàs pintant. Estàs passejant, estàs aturat amb un cafè, estàs mirant una perspectiva, un fons, no? Un detall, una escultura. Aquesta és la seva màgia, aquest és el seu llenguatge i aquest és el francès que fa ja bastants anys, com comentava el Carles, que el coneixem i que és fidel en el seu estil. Hi ha artistes que els agrada tenir aquella evolució constant de l'obra, suposo que forma part del seu caràcter i de la seva pròpia capacitat d'investigar i de fer. Hi ha artistes que legítimament diuen no, la meva obra és aquesta i sempre serà aquesta, és a dir, sempre en veureu els Venècies en el cas d'ell, sempre li veurem els París i sempre li veurem els Romes, és la seva obra. I aquí, aturat aquí, dominant cada vegada més la tècnica, aprofundint en el dibuix, en el detall, en allò que, bueno, que te fa diferent a la resta, és on està, i és on vol estar i on no es vol moure, per tant, fantàstic. Per tant, insistim, un cop cada dos, tres anys es convé la seva exposició o pot venir perquè els compromisos d'altres galeries no li deixen fer més, ens porta aquesta obra lenta, aquesta obra pausada, reposada, feta amb moltes sessions, a poc, que ens fa recordar aquella pintura una mica romàntica, no? Del pintar per al plaer de pintar, d'aturar-se en un racó, aturar el temps i plasmar-ho en un espai. No? Francesc, benvingut, aquesta és la seva obra i aquí tenim l'artista. Gràcies. Agrair-te totes les paraules. Algú havia de dir-ho. No, del que has dit, sí que només això, que quan veus tanta gent, bueno, compensa la falta de gent a les quadres. Llavors, m'agrada això, que cada un que mira un quadre connecti i se senti sol davant d'aquell quadre, com si fos per ell. Si això ho aconsegueixo, doncs per mi ja soc com. Hi ha una persona que es posa davant d'un quadre i sent que aquell quadre està fet per ell. I ell està sol davant d'aquell quadre. Si és així, doncs ja dic que em sento satisfet. I gràcies.